La Festa Major de Roses va viure un dels moments més animats amb el tardeu musical al Mas de les Figueres, l'esdeveniment que va comptar amb les actuacions dels DJs Albert Berta, Surda i Ona Giné va congregar un nombrós públic. L'ambient festiu relaxat, juntament amb la selecció musical dels DJs, van crear la fórmula perfecta per una tarda inoblidable. Fantàstic l'ambient que tenim aquí al Mas de les Figueres. Bueno, com podeu veure, totes les cares que han aquí són de gent de Roses, que és el que buscàvem amb aquestes activitats d'aquesta Festa Major. L'organització de l'esdeveniment va ser impecable, amb una barra ben proveïda i un espai adequat per ballar i gaudir de la música. L'èxit del tardeu musical ha superat les expectatives, convertint-se en una de les noves activitats destacades de la Festa Major. És un espai que, no m'he cansat de dir-ho, que és un espai que se li pot treure molt de profit, i el fet doncs, de tenir aquí aquest ambient amb la música, tot gent jove i gent de Roses, és que és una cosa que ha vingut per quedar-se. Davant d'aquesta gran acollida, és molt probable que el tardeu musical la repeteixi en futures edicions, consolidant-se com una cita imprescindible per a tots aquells que busquen passar una tarda divertida i animada a Roses.